Llibre dels Salms. Capítol 126, versets del 1 al 6. Ens semblava un somni. Quan el Senyor restablí la captivitat de Sió, ens semblava un somni. Llavors, se'ns omplí la boca de rialles i la nostra llengua d'un crit de lloança. Entre els pagans es deia aleshores: ha fet una obra magnífica el Senyor amb aquests. És magnífic el que ha fet el Senyor a favor nostre i n'estem ben joiosos. Fes tornar, Senyor, els nostres captius, com els torrents del migjorn. Els qui sembraven amb llàgrimes, amb crits de joia segaran. Anava caminant i plorant el que duia la llavor per sembrar, però de tornada vindrà content i alegre portant les seves garbes.